Sis jornades de polo és el que es va poder tornar a viure al Club de Polo Empordà, una de les proves ja clàssiques del calendari de tardor, el memorial Wolfgang Reber, que va dur fins l'Alt Empordà més de 30 jugadors dividits en 8 equips a disputar la 9a edició d'aquest campionat. En aquesta 9a edició del torneig Club de Polo Empordà Memorial Wolfgang Reber han vingut 8 equips europeus de diferents països com Suïssa, Alemanya, Holanda, França. I el nivell és el handicap que hi ha al polo, que és 0 a 4, que seria el que anomenem polo baix, perquè després hi hauria el mitjà i l'alt, que són més competitius. Això és un polo per divertir-se. No vol dir que no hi hagi professionals, sinó que es fa un nivell perquè la gent que no sigui tan experimentada ho pugui disfrutar, encara que siguin professionals. Es diu polo de baix handicap. És el polo amb el que tots comencem i en el que tots estem molts anys encara, perquè és més divertit poder que l'alta competició, i aquí ho fem també d'una manera més simpàtica possible. Côte d'Azur i Charlau van ser finalment els dos equips que es van plantar a la gran final gironina en un partit molt igualat que no acabaria de decidir-se fins als instants finals. L'equip francès, capitanejat per una extraordinària Hassel Jackson, va portar l'iniciativa durant tota la final fins que Charlau va aconseguir la igualada. No seria fins als darrers segons del quart xàquer que el partit s'acabaria decidint a favor del Côte d'Azur. Los últimos 10 segundos. La verdad que hemos empatado en el mitad nos han empatado en la mitad del último checker, así que la verdad que podíamos llegar a checker suplementarios si termina la campana con 2 minutos empatados. Y hemos logrado un gol arriba, y cuando nos salió la bocha para ahí y fue una falta para nosotros y solamente faltaban 10 segundos, ahí sabíamos que habíamos ganado porque no daba tiempo para llegar al otro lado. Así que la verdad que fue justo hasta los últimos segundos. Nova i exitosa edició del torneig Club de Polo Empordà, que ja pensa en la seva 10a edició.